Amigues i amics, França es debat entre l'extremisme i el centrisme, entre el populisme i el vot útil, entre el proteccionisme absolut contra la globalització i un programa liberal pel que fa a l'economia i progressista pel que fa a l'àmbit social. Els francesos es debaten entre l'antieuropeisme i l'europeisme convençut. Es debaten entre les polítiques antiimmigració i les d'acollida, entre l'anti-establishment i l'outsider més elitista. Però, sobretot, el combat va més enllà de les idees polítiques o els programes. A França, el que es debat és neofeixisme o democràcia, Marine Le Pen o Emmanuel Macron, dos projectes per una França descontenta i que ha volgut castigar uns partits tradicionals que, per altra banda, han fet mèrits més que suficients per ser penalitzats. Macron ha guanyat una primera volta molt fragmentada i haurà de disputar-ne una segona amb una Marine Le Pen que diumenge parlava de resultat històric, però que al cap i a la fi ha aconseguit un resultat similar al que va aconseguir el seu pare a la primera volta de les presidencials de 2002. Per mi és molt més històric que un candidat jove i amb experiència política curta però intensa hagi arribat tan lluny. Macron no té un partit darrere, encara, i el seu moviment en marxa és una oferta general del que va del centre-dreta al centre-esquerra i que ha volgut encarnar l'esperança de la renovació i una alternativa europeista i fresca contra Marine Le Pen. Emmanuel Macron ha sabut captivar una població francesa que s'escurava cap a la dreta i també ha sabut seduir els votants desencisats amb un partit socialista en caiguda lliure per les promeses incomplertes de François Hollande i per haver presentat un candidat massa escurat a l'esquerra. Som davant una segona volta que cal disputar. Macron no pot donar res per guanyat perquè ja sabem que la societat del segle XXI no regala els vots. Els francesos hauran après la lliçó amb el que va passar amb el Brexit i amb Trump. Macron ha pres bona nota del que passa quan dones les eleccions o els referèndums per guanyats. Ha pres nota de Hillary Clinton i de David Cameron. A la segona volta de les presidencials sempre es diu que els francesos voten amb el cap, però estic segur que els francesos també no pensen regalar el seu vot i forçaran Macron a guanyar-se'l. Pels francesos i també per tots els europeus, el 7 de maig serà una cita clau. En seguirem parlant.